esquinas, vidas cruzadas en este mundo en ruinas, lleno de gestos de miradas, vecinas, vecinos, la caña del domingo y Josefina dejándose la pensión al bingo. El hijo del madero es un perdido, 50 kilos de amarillenta, y se ha comprometido con la hija del tendero y la lleva en montacasa, el grama 50, miradas hambrientas, el yonqui de los 80. Benvingudes i benvinguts a l'últim episodi de la temporada de La Barriada, el programa de ràdio dels prodigis quotidians de la gent que des dels barris està construint una Barcelona més justa, més creativa i més comunitària. Avui tanquem la temporada des de Ràdio La Marina amb una conversa molt especial i molt esperada. Ens acompanyen tres membres de l'associació Sants Forever, una entitat que ha sabut transformar el col·lectiu skater del barri de Sants en una força organitzada, visible i arrelada. Des de fa uns quants anys estan construint espais de trobada de cultura urbana, educació i solidaritat. En parlarem amb el Marc Lozano, amb el Ferran Rodríguez i amb el Gerard San Miguel. Aquest episodi és també un homenatge a la força de la cultura urbana i la capacitat de teixir comunitat des dels carrers. Comencem. Benvinguts Marc, benvingut Ferran, benvingut Gerard. Moltes gràcies per ser aquí. Bona tarda. Aquesta cançó té una força de punk brutal i un missatge que és clar, no em molestis. Que sembla com una declaració d'identitat, d'espai propi. Com connecta això amb el que representa per vosaltres el que feu? Aquesta cançó, com tu dius, no? Té aquest missatge punk de no em molestis, de deixar-me en pau, de fer el que jo vulgui, no? I una miqueta l'skate el que abandera és això, no? La llibertat absoluta d'anar on vulguis, fer el que vulguis, passar la teva estona amb els teus amics, fent a qualsevol lloc de la ciutat, no? Practicant aquest esport, aquesta activitat que tant ens agrada. I una miqueta aquest missatge de no em molestis, deixa'm tranquil, que quan jo estic patinant res em molesta, res em fa mal, res em preocupa, no? I en aquest sentit de llibertat i d'expressió en tots els sentits, no? El punk que a més sempre ha estat com una expressió musical de llibertat i especialment a mi sempre m'ha cridat l'atenció que el punk, especialment el californià, ha estat com íntimament relacionat amb el món skater. Això m'equivoco jo o no, ho sí, estateu? Sí, tant i tant. Vull dir, tots els gèneres suquen una miqueta dintre de l'skate, no? Però sí que és veritat que el punk va ser dels primers, juntament potser amb el hip-hop del principi, però sí que els gèneres que més van connectar amb aquest estil de vida, no? Potser. I això per què podria ser? Per què ha passat aquesta relació entre el punk? Perquè mira que a Califòrnia, i a més especialment el californià, no? O sigui, com hi ha punts de tota mena, però el californià és com íntimament relacionat amb el skateboarding. Potser aquesta barreja de llibertat, de ser diferent, no? De fer una cosa que potser la resta de la societat no acaba d'entendre o de valorar, però tu sí que la veus, tu sí que l'entens, no? I vius per això i sense que t'importi el que els altres pensin, no? Potser també aquest sentiment punk de dir jo faig el que vull perquè sóc així, no? I a qui no li agradi doncs que apriete, no? Sí, a veure que parlarem a més de la cultura urbana també, de la generació de llibertat des dels espais urbans, però abans d'adentrar-nos en aquest pròleg que hem fet sobre la relació entre arts i activitats humanes en aquest sentit del punk i de l'skate, expliqueu-me primer qui és Marc, qui és Ferran, qui és Gerard. Començar al principi. Què sou aquí? Sí. Com heu arribat fins aquí? Expliqueu-me una mica també del vostre passat. Molt bé, doncs bona tarda. Primer de tot, gràcies per convidar-nos aquí a aquest espai. I presentar-me, jo sóc el Marc Lozano, president de l'associació de joves patinadors de la Plaça dels Països Catalans, Sants Forever. A nivell personal,
soc mestre d'educació primària, educació física, treballo a Torre Baró, Ciutat Meridiana, fa 10 anys que sóc allà, molt a gust, la veritat, una abraçada a tots els companys i companyes que ara mateix estaran ja de vacances. Així que res, per una banda això, vaig estudiar Magisteri d'Educació Física, vaig fer un màster en resolució de conflictes i després, bueno, continuant de tota la vida, patino des dels 12 anys, continuàvem una mica amb el tema de l'skate, no? Patino des dels 12 anys, el meu pare vivia a 2 carrers de la plaça dels Països Catalans i sempre passàvem per allà de la maneta i ell li encantava el futbol però sempre ha sigut molt curiós amb altres coses i deia mira aquell, mira com salta aquell, no sé què, i sempre m'havia cridat l'atenció, no? Una mica. I res, doncs un dia vam agafar, ens va comprar un skate el meu germà i a mi i vam començar allà a patinar. I allà va ser on vaig conèixer a tots aquests nois, noies, a tota la gent, on també vaig veure on era un lloc on gent dels Estats Units i del primer nivell mundial doncs anava a patinar, llavors jo al principi anava a veure, seia allà i només mirava. I res, quan vam veure els cartells sobre el procés participatiu que s'obria a la plaça dels Països Catalans, allà portaven ja, això va ser fa 5 anys, portàvem ja 20 i pico anys allà i vam dir tu, això hem de participar, hem de dir la nostra, a nivell també social, pues, una mica pues, el que jo, la meva feina que jo estic fent pues, va una mica relacionat també, no? A nivell de pues, moure grans grups de gent, organitzar pues, tipus de trobades o portar un planning anual sobre les activitats que farem i de més. És una cosa que la tinc molt fàcil, no? Llavors vaig començar a poc a poc, primer en les reunions, després vam fer contacte amb escoles, extraescolars, centres cívics, exposicions, vídeo, tot això sempre acompanyat dels nois i noies de l'associació, que qui no fa vídeo fa foto, qui no fa foto és arquitecte, qui no és arquitecte és periodista, que aquí en tenim un parell, i pues, va ser molt fàcil fer l'associació i no, teixir tot això que tenim. Sí, ara parlem amb calma amb l'evolució de... Sí. Bueno, la vostra evolució com a moviment urbà organitzat de Sants, però abans, Gerard, correcte. Qui és Gerard? Sí, jo soc el Gerard, soc periodista i politòleg, bueno, porto patinant crec que a Sants al voltant de farà ja 20 anys i una cosa així. Passa que la meva relació una mica... Bueno, conec aquestes persones des de fa també 20 anys, crec que ell va ser la primera persona que vaig conèixer, el Marc, però casualment l'havia conegut abans amb ell, perquè vaig començar a patinar, bueno, al principi era una joguina, no?, només, i llavors, bueno, va ser allí quan vaig començar, tipus, a Calafell, jo estiuejava allí, la segona el vaig veure amb ell però no m'hi parlava perquè ell ja anava amb els que sabien patinar i jo no. Llavors ja va ser quan vaig tornar a Barcelona i vaig baixar a Sants, perquè era el lloc famós que hi havia, llavors vaig dir, mira, aquest estic quan el del Ferran, perdó, va ser quan vaig veure el Ferran i vaig dir, mira, aquest és el de Calafell. I amb el Marc va ser la primera persona que vaig conèixer, no? Grande. I res, a nivell personal, bueno, jo m'he mogut una mica aquí i allí, vaig viure a Barcelona, vaig estudiar aquí a la universitat, després vaig estar visquent a Suècia també, vaig estudiar allí, bueno, vaig fer el màster allí, sobre, bueno, com es diu, no, em sortirà ara, sostenibilitat, etc. Bueno, projecte social, sobretot. Sí. I llavors, finalment, allà a Suècia va ser on vaig començar a enganxar una miqueta la història de com s'estan movent allà a nivell skate organitzatiu també, no? Vale. Allà tenen associacions fortes des de fa molts anys. Clar. I llavors, bueno, per coses de la vida vaig acabar a Bolívia, que no tenia res a veure amb Suècia. Vaig acabar casant-me i tinc un fill, que soc bolivià també. I llavors ja va ser finalment on vaig tornar, que em vaig enganxar una altra vegada amb l'associació, però bueno, sempre he estat en contacte, lògicament. Bueno, lògicament mai deixes de ser amics, no?, de la gent, i llavors estava seguint el que feia l'associació i vaig decidir tornar, doncs ja em vaig enganxar de cop novament, sí. Que guai. Ferran, periodista també tu? Aficionat. Periodista aficionat seria, soc com el Marcos també, soc mestre d'educació primària, va ser la meva carrera principal, però diuen de periodista perquè també porto molts anys, 16 anys fent una espècie de diari relacionat amb el món de l'skate, que es diu greenhouse.com, de notícies i de tota l'actualitat i tal. Ho buscarem. I és com, sí, podríem dir que soc periodista, no? Però no oficialment. I com el Marcos igual, doncs jo era petit, també soc del barri de Sants, i quan vaig començar a tontejar amb l'skate, mon pare va dir, doncs jo sé una plaça on patinen, no? I sin comerlo ni beberlo et veus anant des de ben petit a la plaça dels Països Catalans, patinant allà, fent vida allà, i amb els anys doncs, ja fas la colla d'amics, ja coneixes a tothom, i hasta avui, no? Que ja més de mitja vida portem tots aquí sobre un skate, amb la tonteria. Sí, ara parlarem, o sigui,
amb la calma, però ens introduirem també sobre, concretament ha sortit diverses vegades la plaça dels Països Catalans aquí com a enclau o enclavament de trobada o d'identificació col·lectiva i tal. Abans de parlar molt concretament amb la plaça, què va significar i el futur i de més, i també com va impulsar la constitució d'una força col·lectiva, us preguntaria, jo us vaig conèixer concretament a tu, Marc, fa, si no m'equivoco, 5 anys o 4 anys o alguna cosa així, no sé si era el 2021 o alguna cosa així. Sí, quan va començar tot el procés participatiu, més fa 4 o 5 anys. Sí. Llavors no era una associació, no teníeu una associació, no? Sinó que es va anar constituint més o menys a aquestes dates o alguna cosa així. Sí. La pregunta en concret és, diguem, quin és el canvi fonamental de no haver tingut una associació a tenir-la? Clar, nosaltres quan vam veure aquells cartells de procés participatiu ens vam apuntar. En aquell moment no teníem cap associació, però a Badalona hi ha uns nois que patinen al Parc de les Muntanyetes que ja van salvar aquella plaça que era on es patinava allà a Badalona principalment, i volien fer un parc. Llavors van fer l'associació, van fer el mateix procés que nosaltres, però fa ja 15 anys o més. Vale. Va fa molt de temps. Llavors es diu l'associació Los Planos Skate Plaza, un saludo des d'aquí, i res, van fer el mateix procés i ells al principi ens van dir ja, heu de fer una associació, l'heu de fer perquè nosaltres portem, el que diem, nosaltres portem 20 anys patinant, però hi ha gent que els més grans de l'associació i del col·lectiu que porten allà des que va començar la plaça als anys 80-90. Llavors, quina és la diferència? No? Nosaltres trobem que principalment ens hem donat a conèixer molt a nivell de barri, col·lectius que potser no són propers al món de l'skate, però que a través de l'associació i les activitats que aquesta dinamitza et coneixen i bueno, els esclara el cap, començant a flipar amb tota la implicació que tenim a nivell de barri, perquè ens impliquem a nivell de nens, nenes, familiars, a nivell cultural, fent exposicions de fotos, de vídeos. Llavors, clar, et permet tenir un teixit molt més gran, molt més ampli. Jo crec, però, que el moment clau, o sigui, l'inflexió va ser quan van treure la finestra, no?, de Sants, perquè al principi... Què és això de la finestra? Sí, o sigui, la plaça... Bueno, nosaltres hem patit 1000 reformes a la plaça de Sants, que casualment sempre s'ha culpat als skaters de molts dels danys que hi havia que no són reals, és a dir, bueno, potser sí que els skaters el que fan és que arrodoneixen tots els perfils dels bancs els arrodoneixen pel desgast, sí, correcte, però tot el terra trencat que hi havia, que lògicament han canviat marbre o granit per paviment i asfalt, és impossible que això ho hagi pogut fer un skater, però això només ho ha pogut fer Adif i les obres que hi havia d'alta velocitat ho van portar a la B per Sants. Maquinària. Exacte, nosaltres hem patit diverses reformes a Sants i nosaltres sempre hem sorgit i hem reconstruït la plaça, però era a nivell autogestió. El que passa que realment jo crec que el punt d'inflexió va ser quan ja vam veure l'excavadora o la bulldozer que va agafar la finestra que hi havia històrica i la van començar a trencar i llavors... Què està passant? Sí, exacte, què està passant, i llavors ja sí que va ser quan vam dir, vale, aquesta plaça la treuen ara ja. Sí, ens vam espantar, és veritat. Exacte, llavors va ser el punt d'inflexió de dir, vale... I de fet aquella paret ja estava inclinada, els plànols surt, però van dir, no, és que està massa al costat, caurà, i per això la tallem per la meitat, és veritat. I allà va ser quan vam dir, ostres, que vienen un dia i aquí ens ho treuen tot. Parlem amb la plaça, ara escoltarem un altre tema del que vosaltres m'heu recomanat. Aquí normalment en aquest programa intentem posar també música que lliga, no?, mons culturals i activitats humanes, no?, i amb les temàtiques que es canten i demés, com es lliga això amb la història que ens volen explicar els convidats. L'escoltarem ara i començarem a parlar de la plaça, concretament de la seva història i la vostra. I know, 'cause I've seen it was great, and I want it. There's no point sitting, going crazy on my own. Do you know what I was put here in the waterfall? And could you tell me in 3 words or more? It's the only way of getting out of here. It's the only way of getting out of here.
Aquesta cançó parla de voler fer coses també a la teva manera, lliga molt també amb l'anterior, amb aquesta història de la cultura de la llibertat urbana, no? I em preguntava també si vosaltres, em preguntava, és evident, no?, que també heu creat vosaltres una mena de modern way, també des del carrer, des del treball urbà. Entrem a parlar de la plaça dels Països Catalans. És una plaça que us va unir, com dieu, i a més, vosaltres no veníeu de família de skaters, sinó que us veu animar a l'skate a partir de veure allà. Com recordeu aquest? Estem parlant de fa 20 anys, no? Sí. Com recordem aquest passat allà? Vull dir que sempre ha hagut el mateix, el que miràveu per les finestres i de més, o quines transformacions o canvis que heu viscut mirant la plaça, per dir-ho d'alguna forma? Bueno, és que la plaça ha tingut 1000 cares, no? És allò de la pel·lícula que hi ha Split, saps que li canvia la personalitat? Sí. Doncs pràcticament és igual. Ara està en la pitjor frase, no?, que és la fase que hi ha, que és esquizofrènica, que no sabem molt bé què ha passat amb la plaça. Però bueno, esperem que vingui un demà millor, no? A mi personalment de la plaça la vaig conèixer, o sigui, sempre que... Jo no soc del barri de Sants, com ells, soc de Sagrada Família, però bueno, és que era coneguda la plaça de Sants, era com l'epicentre, no? A més va ser la primera plaça important que es va patinar a Barcelona. Primer va ser el Turó Park, que ja hi havia un skatepark, i sí, exacte, però després era la plaça dels Països Catalans Sants. O sigui, la gent li diu Sants, però en realitat és la plaça dels Països Catalans. Sí, passa que en el món es coneix com Sants. I llavors... Més enllà de Sants, sí, es coneix com Sants. Exacte. El que passava que també molta gent venia de fora de Barcelona per patinar, llavors el primer que t'arribes quan veus en tren és aquella plaça. Clar. Llavors ells estan veient els vídeos americans i deien, ostres, els obstacles que surten als vídeos americans són semblants als que hi ha a aquesta plaça. Llavors així va ser com va començar una mica la història de començar a patinar Sants. Després es van adonar que el material del que s'ha construït la plaça era perfecte per patinar. O sigui, era un granit que era perfecte, l'únic que l'havies de posar era una mica de cera i ja hi anava. Llavors va ser una mica així com va començar tota la història que es començés a patinar a la plaça. I jo personalment, és que amb el món de l'skate sempre he tingut amor a primera vista. Des del primer moment em va agradar, actualment m'agrada l'estètica, m'agrada... Potser ara és la fase que menys m'agrada de l'skate, diria, perquè és quan està una mica més corporatiu, així... No té el moviment així tan... Potser està per... O sigui, m'agrada l'associació perquè una mica discuteix aquest sistema, saps? De dir, bueno, encara té la força, no?, de ser un treball col·lectiu. Però ara mateix està perdent, amb tot el tema de les Olimpiades és una mica el debat, no? Si està perdent una mica d'acció o no. Mira, esto és una escletxa de conversa que no teníem pensada, però l'obrirem ara. Abans de parlar d'això que parleu del corporativisme al voltant de l'skate, que jo crec que està bé obrir fil sobre això, comentar 4 coses sobre la plaça. La plaça és una plaça que es va fer als anys 80, bueno, es va dissenyar abans dels anys 80, però va fer els anys 80, els arquitectes van ser l'Albert Villaplana i l'Elio Piñón, que bueno, són reconeguts, i de fet l'any 84 va tenir un premi, el Premi FAT, que és molt conegut, internacionalment també, però especialment dedicat a posar en valor, no?, i, diguem, ingenis de vanguardia del món de l'arquitectura que, no?, donen passes endavant. Això a molta gent li crida l'atenció que aquesta plaça havia estat premiada amb un premi d'arquitectura. Clar, és que és una plaça modèlica en aquestes que es pensen com que es diuen habitualment plaça dura de Barcelona. I potser a l'altra banda d'aquesta ciutat hi ha una molt icònica, hi ha moltes places dures a Barcelona, però hi ha una molt icònica que és la plaça Àngel Pestanya, que està a la Prosperitat. És una plaça on passen moltíssimes coses, és el nucli de veritat del barri de la Prosperitat, i la característica que tenien les places dures com a proposta arquitectònica era algo així com, diguem, proposar un disseny del qual fos redissenyat constantment pel que fa als seus usos, és a dir, permetre la màxima llibertat d'usos en aquella plaça perquè la gent pugui redissenyar en base als usos que improvisin allà, com jugar a la pelota, fer skate, asseure'n en un costat amb els teus amics, fer un concert un dia, o com fa també Àngel Pestanya, que fa un campionat de vòlei playa perquè l'omplen de sorra un cop bueno, de fet ara, crec que és ara quan està amb sorra. Llavors, clar, a mi això em crea molt l'atenció perquè hi ha molta gent que em pensa que aquesta plaça és un no lloc o un lloc on no em passen coses perquè, clar, malauradament té aquest privilegi de ser una plaça que vosaltres esteu descrivint com tenia moltes característiques i moltes històries que ningú va pensar pel que fa per fer skate, però és que sí que vosaltres veu identificar i llavors veu començar a transformar els usos de la plaça i que no en tenia altres usos, no va tenir històricament altres usos que el vostre i el de pas dels viatgers que hi havia allà, precisament perquè està superbé envoltant de trànsit, que és el que el converteix gairebé en una rotonda.
vosaltres us heu sentit com assenyalats durant el temps perquè estàveu fent, o sigui, ara dèieu algunes coses, que si estàveu fent malbé a la plaça i no sé què, és a dir, sentiu pressió, no sé, d'institucions, policia, veïnat, etc. Com heu viscut, diguem, el vostre hàbitat natural? Sí, això és molt curiós perquè vam fer una exposició sobre la plaça dels Països Catalans, l'Helio Pinyol i el Vilaplana i de més, i la consigna era que ve dels Estats Units tot aquest tipus de disseny de ciutat, i l'objectiu és que els veïns es facin seu l'espai, i jo no crec que hi hagi un puesto a Sants on els veïns s'hagin fet seu l'espai, perquè a més una cosa que també sempre parlem molt a l'associació és quan polítics o veïns, veïnes a més parlen sobre els usos de la plaça, diuen no, però és que la plaça ha de ser pels veïns, no pels skaters, però és que els skaters són veïns i el projecte dels skaters convida a tots els veïns, a totes les veïnes a venir i a fer ús de la plaça, vull dir, cuidant a les escoles, nens, nenes, i en un primer moment del procés participatiu que es volia molt verd, estàvem d'acord en posar el verd, vull dir, l'skate té una característica que és que es pot patinar gairebé tot, patina tota la ciutat, i es pot posar una zona verda que tingui pues, un perfil per poder-ho patinar, i tens la zona verda i tens la zona patinable. Això a tota Europa és el que s'està promovent, no promouen la idea dels anys 2000 de vale, pues l'skate, el skatepark, el camp de futbol, el vòlei, el camp de vòlei, sinó que promouen una ciutat que com va ajustar l'espai sigui polivalent, sigui pues, multiusos, inclusiu per tots i totes, i això és una cosa que sembla que va canviant quan hem començat a treballar amb l'associació i ens donem a conèixer i expliquem el projecte, però a priori, quan vam anar a les primeres reunions, tots eren, no, es que los skaters tiene que ser para el vecino, i jo li deia, però senyora, que si jo soy vecino, pues, si tots aquests, nosaltres som 300 sòcies ara mateix a l'associació, i pues, són 300 joves, i no tan joves també, alguns, que vivim a 3 carrers de la plaça dels Països Catalans, no? Llavors això és una cosa curiosa, i també no sé si hi haurà un veí tan implicat a la ciutat com els joves de la plaça dels Països Catalans, que si es trenca un banc agafen un pegamento d'obra d'on sigui i ho arreglen i ho intenten deixar de la millor manera possible. Què passa? Que com el tracte amb l'Ajuntament sempre és molt dilatat amb el temps i de més, es podria fer molt millor, i és el que nosaltres promovem models europeus on el contacte és directe i les coses es fan de veritat, és a dir, et diuen, vale, doncs farem això, i en cosa un parell de mesos, pam, està fet, no? Que a vegades semblem una mica delinqüents perquè estem arreglant el terra, vull dir, a vegades venia la gent, què hacéis aquí? Arreglar el suelo, i llavors és quan no en tenien res, saps? És com, ¿por qué arreglas el suelo? Pues porque estic patinant aquí cada día y yo estic tot el día cayéndome con este agujero, pues no sé, pues lo tapo. Però clar, la gent, això li explota el cap, molta gent pues, quan ens veu, pues, no, és que estan ahí canviando, no sé, com els sembla malament, i això després quan s'apropen i ho veuen, per això fem moltes exposicions de fotos on expliquem tot això, no? El que dirà el Gerard. El terra no es trenca perquè nosaltres patinem, no es trenca perquè un noi de 60 quilos estigui fent un salt amb un skate, es trenca perquè ve el camió de les obres de DIF con 200 toneladas de hormigón y tal, y pasa por encima de la baldosa y entonces la rompe. Per això, però clar, això costa molt, no?, fer aquest missatge. Sí, total. En efecte, cap a l'any 2021, o sigui, és a dir, la plaça més o menys no canvia en la seva estructura general, no?, en aquests gairebé 40 anys. Bueno, jo 30 i crec pico, que una mica sí? s'ha canviat. Canvia? S'ha perdut molts elements de la plaça original que sí que eren fonamentals, és a dir, la Font, Sants 2, que era la plaça que nosaltres li diem Sants 2. Ara no Joan Peiró. Joan Peiró, l'altra plaça. La plaça dura que hi havia darrere, fonamental també. Allí no només es feia skate, sinó que es feia breakdance, etc. S'ha perdut tot allò, o sigui, de forma ja irreparable, perquè sembla que l'hagi caigut Hiroshima allà a sobre. Les fonts que hem dit,
la plaça, Els bancs de fusta que feien onada, o sigui, Els jo crec llums. que sí que hi ha hagut... Això anys enrere, Anys enrere. abans de començar les obres la de la plaça sessió. porta obres des del 2005, 2008. Vale. Això Per és quan va diverses venir raons, pràcticament. l'alta velocitat a Sants, És va, veritat. Sí. va destrossar la plaça Sí. i se li va culpar als skaters que s'havia fet quan és impossible que l'skater, com he dit abans, posi ciment d'aquella forma. No va ser Sí, així. la cosa era una mica nosaltres ho vam veure així, una mica un Barça-Madrid, perquè Adif ve des de, no, del Des del Ministerio de no sé qué, de no sé cuántos. Transportes, ¿no? Sí, Transportes, exacto, transportes. Llavors, i la plaça està a Barcelona, llavors era com, bueno, no, és que la plaça pertenece a Adif, llavors l'obra l'ha de fer Adif, llavors Barcelona, i Adif deia, no, pues com és Barcelona, pues, llavors ha estat una mica la plaça en el limbo, entre 2005 hasta ahora, hasta 2025, son 20 años, de ahora quito unos bancos, ahora las fuentes ya no están, ara aquest banc està mig al trec, i així va començar també a poc a poc. Sí, és com els condicionants que ha tingut l'estació. L'estació és el principal condicionant de la plaça Joan Peiró i de la plaça Correcte. Països Catalans. Correcte. S'entén també, que és Clar. és I l'estació amb tant. major influència, però tots els bancs que actualment la gent s'asseu a la plaça, bueno, ara ja no en queda cap, però a l'última Ara mateix fase, no. tots i cadascun dels bancs que la gent s'asseia eren autoconstruïts pels skaters. Això crec que és important que ho digui, Sí, perquè la gent es pensaven que eren elements originals i no eren elements originals. Eren rèpliques que vam rèpliques fer- que nosaltres havíem fet per seguir patinant i perquè la gent s'assegués. No, també. Clar, exacte. i com deia el Marcos, mentre l'Ajuntament i Adif es discutien de què fer, què no fer, és cosa teva, cosa meva, dic, doncs anem fent. Llavors, sí, el que deia ell, no? Veiem una cosa que s'havia de reparar, doncs ho reparàvem. Ens faltaven uns bancs, doncs els construïem. No? Mentre aquests no s'aclaraven, es posaven d'acord, nosaltres anàvem fent per a nostra compte, perquè al final el que volíem era un espai decent i acondicionat per poder fer la nostra pràctica. No? Rèpliques de les taules, per cert, pequeño inciso, Sí. que una està a Uganda, Sí, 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 una això altra en parlarem, està això en a parlarem. Madrid, Això. l'altra està... On hi havia una altra? A Badalona. A Badalona, vull dir que són elements reconeguts mundialment, que sembla que els nostres veïns o la nostra ciutat no la... Sí, perquè No la vull dir, reconec. pensa que al barri, quan van fer aquesta plaça als 80, 83 o així, Sí. ningú li agradava aquella plaça, ningú la volia, no hi anava ningú, el que tu deies era un lloc de pas, no? Què passava? Que els skaters del Turo Park, que patinaven rampa, van començar a voler patinar a carrer, es van adonar que baixant Avinguda Josep Tarradellas tenien Directes. això aquí enfrente i van dir, escolta, que això és perfecte, no? I va ser quan vam, entre cometes, fer-nos nostre l'espai, no? Que guai. Però no vam fer fora ningú, és que ningú volia aquell espai, estava mort. Llavors, des dels anys 80, principis dels 90 fins avui, ha estat gairebé un espai pràcticament autogestionat i cuidat per nosaltres, no? Treballant també pel barri, com diu el Lozano, de manera desinteressada, doncs arreglar un banc, un forat, o posar una cantonada metàl·lica, el que sigui. Fer les classes allà a cotxeres o Correcte. portar gent del Xirinacs o el que sigui, col·les del voltant que al final venen també a fer servir la plaça. Total. A mi la història de la plaça és que m'apassiona molt i se'm posen els pèls una mica de punta i tal, perquè és que, vull dir, per mi és molt maco, no? O sigui, és una història que era inesperada, no? Que arribessin els skates allà i la mantinguessin i la fessin ús. Que jo em preguntava, si no haguessin estat els skaters allà fent la seva activitat, qui estava fent què en aquella plaça? Perquè, Dormiria la gent ara ja. Sí, en nada, tot bueno. cas, sí, o de pas la gent amb els Bé, amb maletes? les últimes escenes que hi havia tampoc eren molt esperançadores. Hi havia gent allà que estava obrint maletes que les acabava d'agafar de l'estació. Bueno, nosaltres hem netejat un Nosaltres, colxón ahí clar, que, sí. Sí. que la gent es posa a dormir al final i diu, escolta, que estem patinant, no pots moure, tal. Sí. Clar. O quan veiem que ja tenen allà tots els bàrtolos i tal, pues, si hi ha un colxón ahí ple de pis, pues, el movem o cridem els de la neteja i el netegem o el que calgui per tenir l'espai una mica per nosaltres. No? Com Està clar. A més, una plaça no és només, diguem, un enclavament aïllat en el que només hem d'analitzar les seves característiques arquitectòniques on comença i acaba aquesta plaça, no? Per dir-ho d'alguna forma, sinó que és també l'entorn. Llavors, això és una cosa que, bueno, i parlo molt a molta gent, no? Que aquest entorn, primer condicionant és l'estació, i és normal que la condicioni perquè hi passa molta Clar. gent per allà, i és la gran estació de Sants, i l'altre condicionant fonamental d'aquesta plaça és, diguem, l'entorn, el que li rodeja, que és bàsicament trànsit. Llavors, clar, si algú no va a fer alguna cosa a aquesta plaça en concret, és difícil passar per ella. I llavors aquí on entren els skaters, que són els únics que han pogut aprofitar el potencial d'aquesta plaça, i en efecte s'ha creat una comunitat, bueno, es va crear una comunitat o vàries, m'imagino que aquesta comunitat haurà anat evolucionant, i que se l'han anat fent tan seva
que fins i tot la cosa seva no restrictivament, sinó que seva de que te l'estimes com casa teva, no? Que a més, diguem, l'heu cuidat, l'heu reformat quan ha calgut, heu estat allà per el que calgués, diguem, perquè aquesta plaça sempre tingués vida i activitat humana. Llavors, aquesta és una història que per mi em sembla superinteressant de com es fa ciutat, no? I com les persones anem a fer ciutat. I és veritat que... Perdona, però tot això molt millorable si tinguéssim l'ajuda de l'Ajuntament, perquè ho hem fet amb les nostres mans i amb un pressupost, vamos, irrisori el pressupost de com ho hem fet, si tot això es fes com a nivell Europa, que nosaltres sempre anem una mica més enrere, ¿no? Unos 15-20 anys atrás d'Europa sempre, pues, si ho féssim com allà, això seria, vamos, número 1. Perdona per no, totalment. És que, o sigui, això vaig justament, o sigui, hi ha una part en el que els skaters són invisibilitzats durant molt de temps en aquesta plaça, tot i que són totalment visibles i estan generant una comunitat allà, i crec que coincideix amb aquesta última gran reforma, el plantejament de l'última gran reforma, quan vosaltres dieu, espera't un moment, que se'ns emporten la plaça i què passarà amb l'activitat que s'està fent aquí i amb aquest teixit comunitari. I doneu el pas a constituir-vos com una associació i passeu de la invisibilització a ser un actor que incideix en la construcció de barris i d'aquest procés participatiu per definir el futur dels usos. I és precisament la definició del futur de la plaça la que us posa, diguem, també en el punt de mira paravient de la gent, de les institucions i de més. Clar, ara tornem a la cançó que havíem posat abans, és a dir, vosaltres heu treballat en aquesta plaça a la vostra forma, a la vostra manera, heu anat teixint, diguem, una comunitat al voltant d'allà, valga la redundància, que ho repetim molt, i heu fet aquesta plaça que s'omplés de vida perquè no l'entenia. I a partir d'aquí heu passat tot i que fèieu això, estàveu invisibles i assenyalats, sembla molt fort, heu notat que heu passat a ser visibles centrals i tinguts en compte, i a més segur que no prou, no? Però de quina forma s'ha donat aquest pas i què heu sentit en aquests darrers 4 anys, no? Sí, al final tot això... Molt ràpid, jo només que la Conchita me salude, ya suficiente. Conchita que es... yo solo con Conchita, me dé un abrazo y 2 besos y yo ya Conchita, si no me equivoco, no sé si es vicepresidenta del Consell de Barri d'Hostafrancs, és la veïna per excel·lència defensora del veïnat, i entenc que haurà passat d'assenyalar els skaters a dir, ei, són veïns també. Ja està, i tinc el seu telèfon. Conchita, un besito des d'aquí. Exacte, al final vam constituir l'associació per supervivència. Com bé tu deies, no? Vam veure que la plaça s'estava anant a Norris i vam dir, hem de fer alguna cosa. I els nois de Badalona, el Castor i companyia, ens van dir que si no feu una associació com a tal, no us faran punyetero cas, per trist que sembli. Però és que va ser així, llavors vam dir, vale, doncs hem de fer força, hem de fer una unió, la vam fer. I sí que és veritat que jo el que he notat, no ho hem parlat entre nosaltres, però el que jo sí que he notat és molta pèrdua d'aquest estigma. Al final el skater era pues un delincuente que ensucia, ¿no? Que también te pinta las paredes, te rompe un banco, tal. I al final amb aquesta associació, amb les activitats amb els nanos joves, amb els tallers a les festes, tota la feina que s'ha fet, molts veïns se n'adonen que, ostres, que aquest nano és mestre, que aquest nano és enginyer, que aquest és periodista, que aquest és, saps, que el más tonto hace relojes, i que som gent normal i corrent com ells, som veïns del barri, que ens agrada aquesta activitat, que t'agradarà més o menys, però que al final no som més que usuaris d'un espai públic que volem seguir fent ús d'aquest espai públic perquè és casa nostra des de fa gairebé més de 30 anys, no? És que los clichés no llevan a ningún lado. És que... I això sí que ho he notat. Ja sabem com va. Aviam, també s'ha de dir que ara els adults som nosaltres, no? Sí. Clar, jo era el petit que era on va posar de moda, potser la gent... Bueno, no crec que siguem tampoc una societat superprogre en general, no? O sigui, està hi ha de tot, no? Però bueno, hi ha gent bastant xapada a l'antigua, no? Llavors, clar, el que deien ells, els estigmes no ajuden. Però clar, ara ja que... Bueno, jo tinc 34, llavors la gent que té 34 com jo ja ha vist els skaters, ja ha dit, però si aquest anava amb mi a classe, no hi ha cap problema, saps? Són persones normals i corrents, jo soc pare, porto el meu fill al col·le i després patino. Bueno, el porto al col·le després, no? Però bueno, és a dir, som gent normal i corrent. Ara, respecte a la visibilització, jo crec que sí que hi ha hagut una visibilització i a més, a nivell Sants ens coneix tothom i crec que a nivell Barcelona, això és bo. Ara, el cas que ens fan, bueno, aquest és el gran debat, no? Perquè jo sí que veig que a nivell, quan parlem a nivell polític, sí que és correcte, tothom entén el problema i tothom ens diu, la idea és molt bona. Quan intentem abaixar la idea a nivell... Vinga, quines són les propostes que hem de fer? Tothom entén que les nostres propostes són correctes,
però potser a nivell tècnic no sabem si els espais són molt amples en el temps, molt dilatats, o si realment no s'acaba d'entendre el missatge, perquè llavors és quan comencen les barreres. Clar. És a dir, vale, mira, el banc, com el de Sants, ens va bé. Vale, perfecte, doncs no el podem fer com el de Sants. Per què? No, per la responsabilitat civil. Bueno, ja, vale. Llavors, segons la responsabilitat civil, quina ha de ser? Ha de ser aquest. Ja, però és que aquest no es pot patinar. Ja, però és l'únic que tenim. Llavors, a ningú se li acudeix... O perquè està al magatzem o perquè està al magatzem i és el gratuït, també, exacte. A ningú se li acudeix fer una taula de ping-pong amb gespa, no? Perquè diran, no, és que no es pot fer servir. Ja, però és que és l'únic gespa, és l'únic que tenim al magatzem és gespa. Llavors, si vols, s'ha de fer així o no. Llavors, aquí és una mica on grinyola la història, no? Crec que sí que tenim visibilitat, crec que la gent ens entén el missatge i crec que molta gent, fins i tot joves, o sigui, que clarament ens recolzen. Però sempre hi ha aquest dubte de, vale, perfecte, ara anem a aterrar això i aquí és on grinyola la cosa. Ara a l'octubre farà un any que vam anar a Bordeus amb una persona de l'Ajuntament d'urbanisme, no? I allà a Bordeus la vam convidar, els vam convidar tots i totes, perquè hi havia un festival d'arquitectura i urbanisme relacionat exclusivament amb l'skate. Llavors allà es trobaven ajuntaments de tot arreu del món, Estats Units, Tòquio i molts d'Europa, sobretot els més potents que són Bordeus i Malmo. Suècia, sí, i on ja porten 15 anys fent projectes com els que estem proposant nosaltres des de la nostra associació, no només per Sants, sinó ja per tota la ciutat de Barcelona, no? Una mica. I sembla, no?, el que diu el Gerard, que ho veuen, ho entenen, s'apunten el mail i el telèfon de la persona que toca, però com que després, quan toca baixar la idea a terra, aquí sembla que és algo impossible. No ho sé per què. Quina és la idea? Perquè en parlem, o sigui, el projecte que en tenim està bé perquè estem generant un hype molt guai per l'audiència. Vale. No, està bé. Està una mica és que lo damos por hecho. I ara concretem, o sigui, vosaltres us veu constituir per intentar incidir en el futur de la plaça per no perdre els usos patinadors de la plaça dels Països Catalans. Això us ha constituït com una associació que ara mateix és referent en el món de l'skate i en Sants i en el món juvenil, etc. Feu moltes més coses que no només reivindicar el futur de la plaça, però què és el que proposeu concretament? La idea bàsica és que l'skate conviu a la ciutat amb la resta d'usuaris sense cap problema. Vull dir, a la plaça dels Països Catalans porta 30 anys i jo no he escoltat mai ni un problema. Ningú queixar-se ni que hagi passat res, a diferència d'altres puestos de la ciutat que sí que han passat coses, però és que per què passa això? Perquè els puestos on es patina han sorgit de manera espontània, aleatòria. Si tu ara mateix, que és el que estan fent a Europa, penses i repenses l'espai a la ciutat i inclous l'skate d'una manera normal i corrent, sense tenir una excepció de no, ha de ser un skatepark amb una tanca i una rampa de 4 metres. Escolta, no, si és que Sants no té una rampa de 4 metres, el MACBA no té cap rampa de 4 metres. Són places dures, normals i corrents que les pots ubicar a qualsevol puesto de la ciutat. No a qualsevol, però si tu mires les característiques de l'skate, que és que fa soroll, no? Que es pot escapar i alguna coseta més que em deixaré, però tal, si tu dissenyes l'espai de la ciutat conforme a això, tenint en compte aquestes característiques, tu pots posar-ho en un puesto com la plaça dels Països Catalans, que està a l'estació, l'hotel, i molt lluny, no hi ha quasi... Són edificis d'oficines, no hi ha vivendes, no molestes a ningú. Una altra característica que té la plaça dels Països Catalans, que en un costat té una carretera, després té les escales i la gent va per la part de sota i nosaltres patinem a la part de dalt. Tot això són coses que ajuden a que l'skate estigui integrat a la ciutat sense tanques ni aïllat a les afores ni coses d'aquesta. Llavors, tots els projectes que estan fent a Europa és buscar els punts de la ciutat que es pot integrar l'skate d'aquesta manera que cap altre usuària de l'espai es sent ni discriminat. És més, es pot incloure, si poses uns miralls, es poden fer balls, sí. Si poses grans espais... A la plaça dels Països Catalans teníem les danses bolivianes i estaven 200 persones bolivianes ballant amb l'altaveu, nosaltres patinant i allà és que no hi havia cap problema. Vull dir-te, l'espai té problemes si no el dissenyes com ha sigut fins ara.
que fins ara pues, posaven la plaça i no preguntaven ni tenien en compte qui la faria servir ni què tenien al voltant, però si realment es fa un procés i s'escolta una mica el que ve d'Europa i gent que està ficada en aquest món, que és una mica, no? El que passa que no queremos entrometernos en el trabajo de nadie, però creiem que sabem com funciona el tema del skate y ho fem de manera totalmente desinteresada. Yo, la de reuniones que me he comido, bueno, yo y algunos que siempre me acompañan, pero van rotando, porque si no los tengo fritos. La de horas que hemos invertido en reuniones, vamos, no está pagado. I llavors, si són 4 consells que podríem fer de Barcelona, que ja és la ciutat capital referent d'skate al món, la podríem fer encara molt millor. És que això és una mica el que ningú entén. Quan vam anar a Bordeus, nosaltres vam explicar la problemàtica i quan la gent estava, la gent de Copenhague, Bordeus, Stuttgart, crec que hi havia gent, no? Sí. A Alemanya, Tòquio. gent de Toronto, Tòquio. Rotterdam, Estàvem explicant el problema que teníem, ens deien, això està passant a Barcelona? Tipo, és que jo... La ciutat global de Barcelona. Clar, pensa que el missatge de la ciutat de Barcelona es te quito el mapa, te quito Sans y el paralel lo rompo y lo pongo detrás con otras medidas que sí, que estan mal fetes perquè són molt altes. És a dir, el missatge real que arriba a la gent que no està ficada en l'associació, que no va a reunions i que és igual, perquè recordo que el jove treballa per 1.000 euros, paga una habitació per 600, hace un máster, una carrera, estudia y luego pídele que vaya a una reunión de política o de barri. Això em sembla demanar una mica massa tal com estan les condicions a la ciutat de Barcelona, perquè és impossible que tu mantinguis 5 anys a un jove dándole miguitas de sí, no, ja vindrà a la plaça, és impossible, perquè molts cops també a l'associació ens truquen, escolta, on són els joves? Una enquesta que ens van passar fa poc. On són els joves? Pues, ¿dónde van a estar? Treballant. Pues, o treballant, o estudiant, o mínimamente pasándose un poco bien, però irían a una reunión a 2, sí, a 3, però en el moment que tu els tens 5 anys dándole miguitas, els joves ja es cansen. Per això nosaltres veiem que els plenaris de barri està ple de gent gran, perquè té el temps i està dedicada, que toda mi admiración a esta gente que va a esas reuniones, porque vaya reuniones. Però crec que una miqueta és un problema estructural de desafecció, és a dir, si el jove tu el tens sota aquestes condicions i no li estàs donant cap mena de resposta, fas la promesa. De vegades és millor no fer ni la promesa. Clar. Perquè la promesa tothom sabem que és un relat electoral totalment, que em sap greu, jo sé que estàs més ficada. No, a més, però perquè em toca ara mateix, a més a més. Però vull dir, crec que és un problema estructural, és a dir, si fas la promesa i no s'està complint, i la gent, evidentment, està veient el que està passant al carrer. Perdó, crec que els tres estem parlant aquí és un privilegi bastant blanc. O sigui, l'skate és un problema, o sigui, és un problema per mi, però entenc que és un problema micro, ¿vale? Però si això és un problema micro, imagina't el que passa a nivell macro. En problemes que són estructurals, reals, o sigui, és un problema real, però dic, a nivell macro de la ciutat de Barcelona. O sigui, a nivell micro hi ha aquest problema de desafecció entre el que estàs prometent i el que estàs assolint. Imagina't quan ho estem ampliant a nivell de ciutat de Barcelona. I llavors el que produeix és una... O sigui, entre necessitat real i oferta que s'està donant hi ha una distància abismal. O sigui, a la construcció de la pròpia Barcelona, en la seva història, sobretot la recent, hi ha hagut aquesta tensió, diguem, d'una forma com despòtica de fer la ciutat, que vol dir, en plan, anem a planejar-la i a pensar-la i a fer certes prioritats que són fonamentals i a partir d'aquí anem tirant, no? I els dissenys urbans i tot va condicionat a les grans prioritats. Exemple, el Pla General Metropolità, que es va fer l'any 76, doncs des de llavors diguem, es plantejava una ciutat, aquest pla està vigent, que és preconstitucional, està vigent, no? I després al llarg dels anys s'han anat fent modificacions d'aquest pla per anar habilitant i canviant coses. Però el que jo me'n recordo estudiant a Sociologia i a Sociologia Urbana, jo vaig estar molts anys també a la Federació d'Associacions de Veïns i estàvem amb un munt de problemes diguem, urbanístics i estava d'aquesta banda d'anar confrontant al govern municipal de quines intencions tenien i me'n recordo d'haver après llavors, no, això de que aquest pla al final plantejava, necessitem una ciutat en què la gent es pugui moure ràpidament d'un costat a un altre i que a més pugui generar plusvàlues del sol,
el més ràpid possible. Això són les grans màximes d'aquest pla, que està vigent, ja t'ho dic. Sí, i això plantejava també grans plans higienistes, que era lo de enderrocar molts habitatges per poder obrir espai, per poder passar, jo què sé, diguem-ne, que la gent pogués fluir, però a més que les coses fossin visibles, perquè la vida de la gent hi fos visible, perquè això permetia millor controlar-la, no? Els moviments veïnals al llarg del temps, i especialment els moviments veïnals que han estat lligats històricament a la joventut, joventut àmpliament entesa, no, o sigui, fins als 40 anys o alguna cosa així, però diguem, aquesta generació, diguem, des de la majoria d'edat fins aquí, ha estat aquesta intenció per poder fer fer, diguem, des d'aquestes organitzacions els dissenys dels usos urbans. Llavors, és que identifico la vostra activitat i la vostra lluita justament en aquesta tensió històrica d'aquesta ciutat, que no és aliena a les tensions d'altres ciutats també capitalistes amb aquestes lògiques confrontades. A més, que crec que aquí s'està la conversa desviant, però el que vull dir és que té molt a veure amb el que deia el David Harvey, no? És a dir, la destrucció creativa, que és a dir, quan ja el sol i la construcció no dona més plusvalor, hem d'enderrocar-ho, fer més per aconseguir més rendiment, però jo crec que precisament el que Sants com a associació planteja és el que ell diu del dret a la ciutat. Exactament. És a dir, si sóc jo el que viu a la ciutat, per què jo no puc construir el que s'ha de decidir sobre la ciutat? Exactament. Quin és el problema? Que jo visc a la ciutat, però jo no sé si... que és això potser el que Harvey no està entenent, que és que jo com a jove a la ciutat de Barcelona ja no sé si podré viure a la ciutat de Barcelona. Per què? Perquè hi ha una gentrificació gegant i perquè precisament el pla que tu estàs dient el que fa és que a la gent que és de la ciutat de Barcelona, que vull dir que ser de la ciutat de Barcelona no vol dir viure, no vol dir haver nascut a la ciutat de Barcelona, vol dir viure a la ciutat i fer vida a la ciutat de Barcelona. Totalment. Ens estan fent fora d'una forma descarada. Llavors, nosaltres des del nostre granet de sorra a Sants el que reivindiquem és l'ús de l'espai públic com a eina de convivència i de crear una ciutat i una comunitat. No només per nosaltres, sinó a nivell barri. I jo crec que a nivell barri i després a nivell macrociutat és com es fa, no? Sí, senyor. Però bueno, si no tenim aquests elements que ens individualitzen, és quan una miqueta la ciutat se'n va el que tenim, a la Barceloneta o coses així. Veïns són molt enfadats, o hi ha una gentrificació que ens fa fora a tots. Processos que te van fent fora de casa teva, però també de l'espai urbà per conviure. Ara escoltarem l'últim tema ja que teníem preparat abans d'entrar ja en l'últim bloc i acabar el programa. La veritat que se'ns està passant el temps, jo no sé vosaltres, però a mi molt ràpid. Estava ja una mica en plan, madre mía, que se m'esgoten els temes. I hope I won't come on too strong. You can refuse it, yeah, but you know you might be wrong. You could call it reggae, you could call it rock and roll. Come on, get ready, there's a big ball going to roll. You better get up, brother, up, brother, up, brother, up, yeah. Don't you go too far. You better come down, brother, down, brother, down, brother, down, yeah. Like a shooting star. Aquest tema és fonamentalment reggae, amb altres estils com el soul o fins i tot també amb aires també punks, Rectest de Sumo. Què us inspira? Perquè a mi m'inspira com llibertat també. A mi el que m'inspira són els agostos a la plaça de Sants, als Països Catalans, que feia un calor, per això l'he escollit jo, perquè feia un calor impressionant i era com estàvem tots sota el terra, sota el teulat que hi havia. La pèrgola. Sí, exacte, sobre la pèrgola bevent aigua i dient aviam si podem patinar una miqueta que està fent molta calor. Per això l'he escollit, perquè ara com està fent molta calor m'inspirava. A més també l'he escollit perquè més enllà de l'estil i tal, el cantant té una història interessant, que és que ell, és una de les bandes que va revolucionar, crec, el rock argentí, no? I llavors, ell no és ni argentí ni res, ell és italià, i venia d'una família superaristòcrata, però era un punky així total. I llavors, la gent li preguntava, per què ets tan punky i tal, i ell deia, no, sí, jo no soy tan punky, si jo estudié con el príncipe Carlos a Inglaterra. I és real, ell va estudiar a la mateixa classe que el príncep Carlos, o potser un curs més o menys que d'Anglaterra, que va morir. Bueno, no està viu encara, no? El príncep Carles, crec que... Ara és el rei Carles, de fet, exacte. Amb el rei
d'Anglaterra, va estudiar al mateix col·le, llavors sempre m'ha semblat interessant. No? Desenvolupar consciència artística i consciència de classe més enllà de la classe. Sí. Això és una barreja de conya. Vosaltres també, a banda de patinar, a banda de reivindicar els usos de la plaça, a banda d'estar moïnats per el futur, perquè no, ara parlaven de que no sabrem com acaba això, tot i que vosaltres esteu allà per intentar que passi el que ha de passar. Expliqueu-me o expliqueu-nos activitats que feu i de les que esteu especialment orgullosos com a associació, com a col·lectiu, més enllà de patinar a la plaça dels Països Catalans i altres indrets que ara no sé exactament on esteu patinant. Mira, doncs des d'aquí farem una crida el 28 d'agost de 4 fins la matinada. Estarem a les festes de Sants al carrer Vallespir de Baix. Representarem la plaça dels Països Catalans a nivell decoratiu de la plaça, amb el sostre, amb una taula, farem la finestra també. Estem treballant molt dur amb el Carles de la Bauxa, que també le mandamos un saludo des d'aquí. I res, també tindrem allà mercadillo, exposició de fotos, classes pels nens i nenes del barri, farem una competició amb una rampa supergran que hem millorat una mica les nostres rampes que teníem des de l'últim cop que vam fer l'any passat les festes, i estarem posant música, convidem a tothom a fer una birreta per allà. Que guai. Jo de les coses que estic més orgullós de l'associació, a part del que ha dit el Marcos, tot aquest aspecte social que estem duent a terme, el barri ens ho ha donat tot, al final ens ha donat un espai on patinar, una segona casa, com aquell qui diu, i una miqueta el que pretén l'associació també és tornar aquesta estima, aquest carinyo que ens ha donat el barri, i del que jo estic molt orgullós, no sé, potser perquè soc mestre, però tot el treball que estem fent amb els més petits del barri, totes aquestes escoles de skate que estan muntant juntament amb joves de l'associació, més joves que nosaltres, que encara estan estudiant a l'ESO o a batxillerat, que s'encarreguen d'aquests nanos, i a mi em sembla una activitat super maca de poder apropar aquesta activitat a gent nova, inclús pares que es queden sorpresos de dir, ostres, que bé que ho fa aquest noi, no? O que bé que explica aquest noi, per ser skater ho fa molt bé, això. I és com, clar que sí, vull dir, som gent amb dos dits de front, i els nanos que estan fent, per exemple, això de les escoles de skate ho estan fent espectacular i estan transmetent aquesta passió que tenim nosaltres pel barri, per l'skate, pels espais propis, a nanos molt petitets, no? Que potser una tarda es dediquen a patinar, potser el següent dia d'extraescolar arreglen una rampa, llavors també estàs donant-li aquesta guspira de dir, tu, que també es pot fer construcció amb això de l'skate, no? Jo per aquesta part estic molt orgullós. Després tot el que estem fent a nivell de barri, de presència a tot arreu, no? L'altre dia ens parlava el noi de Sants Esports, que no som un esport com a tal, però se'ns va apropar i ens va dir, escolta, potser també la vostra associació podria estar vinculada a Sants Esports, no? Doncs tota aquesta petites llavors que estem posant aquí i allà en el barri, jo estic molt orgullós d'aquesta feina que estem fent des de l'associació, no? I ara el plat fort, com deia el Marcos, doncs que enguany participem per segona vegada allà a les festes del barri com a tal. És a carrer Vallespir és la segona, però vam estar també a Moixí aquesta? Sí, exacte. Sí, és que o sigui, hi ha una cosa que també que he vist que feu internacionalment. Bueno, d'Uganda, no? Sí, aquest projecte és el que jo estava esperant ara, digo, sí, una cosa que em va explicar a nivell de projecte internacional va ser quan ens van escriure des de Skate Aid Uganda, és una ONG que treballa allà localment, i amb la Skateboard Junior from Uganda també, i ens van dir, escolta, que, bueno, allà tenen el primer skatepark d'aquest país, y es básicamente tot de rampa, ¿no? Es un noi que veía al Tony Hawk en los años 80 y decía, oh, yo quiero patinar también, y la madre tenía una plantación de canyes, la va treure tota i va construir l'skatepark, no? I al final van dir, ara com ja tenim totes les rampes volem una part que sigui com de carrer, i la cosa que se'ls va acudir per posar la part de carrer era la taula de la plaça dels Països Catalans. Vull dir, imagina't si la referència és forta a nivell mundial i no l'aprofitem. Jo trobo que al barri encara no l'acabem de treure tot el suc que pot tenir, no? Perquè que una persona d'Uganda et cridi per fer una taula, clar, quan ens va trucar jo vaig dir, espera, que quan tinc vacances, Setmana Santa, vinga. I vam anar cap allà uns quants de l'associació i a més de construir o fer una rèplica de la taula, doncs vam fer
classes pels nens i nenes, vam portar material perquè allà el tema de fer arribar el material és molt complicat, també vam fer una formació als profes d'allà que són joves d'allà, allà l'escola és privada sempre, no hi ha escola pública, per tant hi ha molta manca de formació. Entorn de l'skatepark han organitzat altres activitats, tenen la biblioteca, tenen un taller de costura, tenen un taller de baile, hip-hop, breakdance, vull dir, no es centrava... L'skate al final és una eina, és com a la nostra associació, no? És la nostra activitat principal, però és una eina per arribar a tothom i especialment als més petits, no? Trobem que el que tu fas al teu temps lliure és el que a tu et defineix, no? Una mica com a persona. Llavors, si tu tens una afició i a més al dia d'avui que estàs tot el dia amb la tauleta o amb el mòbil o con el Minecraft, doncs trobem que els nens petits necessiten, no? Sortir al carrer i treure el nas de la pantalla. Se'ns ha quedat moltíssims temes. De fet, aquesta línia que volia sí, perquè és que ja ens estan fent fora, de fet. No et preocupis. Pots gravar el primer de la següent temporada. Fem el següent en un altre moment. Moltes gràcies, Gerard, moltes gràcies, Marc, moltes gràcies, Ferran, de veritat, per venir. Ha estat un goig per nosaltres. Moltes gràcies a Ràdio La Marina per acollir-nos també en un programa més. Tornarem a la tardor amb més històries de gent comuna que són prodigis de la ciutat i que estan construint una Barcelona més creativa, més justa i més comunitària, sense tants focus com tenen altres. Ens veiem aviat. Tan solo son rutinas, vidas cruzadas en este mundo en ruinas, lleno de gestos de miradas, vecinas, vecinos, la caña del domingo y Josefina dejándose la pensión al bingo. El hijo del madero es un perdido, 50 kilos de amarillenta y se ha comprometido con la hija del tendero y la lleva en montacasa, el grama 50, miradas hambrientas, el yonki de los 80.